de Catalunya. Bon dia, senyor Pere Pagès, és el síndic municipal d'aquí de Reus. Sense ells, de fet, haguéssim estat, no haguéssim pogut fer tot això, eh? Bon dia. A les nostres cartes de protesta, al rebre-les aquí mateix a Reus, vareu enviar gent de la vostra oficina perquè les poguéssim entregar personalment, no? En nom de tots vosaltres, us donem la nostra més cordial benvinguda. Que és la primera vegada que la Junta Electoral Central baixa del burro de lo que és un acord d'alguna junta electoral sobre un tema tan important com és el dret de reunió i manifestació. Ahir van donar un reportatge per TV3 del fet que la presó model de Barcelona obria les portes. Era molt dur estar aquí dintre, devia ser molt dur. Doncs bé, el meu ex-adjunt general del síndic, Jordi Sánchez, porta ja vora 3 mesos i mig a sota del Real, acusat de violència extrema, quan és una de les persones més pacífiques que jo he conegut mai a la meva vida. Haver combatut des de la Crida per la llengua catalana, o haver combatut des de la Crida per l'entrada a la NATO, pintant de color rosa. No es poden tenir en qualsevol dels àmbits de la vida quotidiana, com és la Fundació Bofill. Estan sent erosionades en què l'autogovern de Catalunya està intervingut i que hi ha gent que, com diu la cançó del Raimon, homes plens de raó, hem vist a la presó, com una llei que segur que la coneixeu, que és coneguda vulgarment amb el nom de la Ley Mordaza.